He visto que lo he puesto demasiado difícil. Voy a hacer un peso más fácil. Ánimo C, la bisectriu. Para hacer la bisectriu tenemos aquel método. Pero también tenemos el comandamiento o también tenemos la eina corresponente. Lo hago aquí. Aquí toca... Es muy fácil. Se trata que dibujes una bisectriz, ¿vale? ¿Media tribu? No, media tribu, media tribu. ¿Sabes cómo funciona GeoGebra, no? Sí, bueno, todavía no lo he olvidado. Venga, doncs, pots començar. La media tribu. Dibuixes dos punts. Un punt. Un altre punt. No, un punt. Bueno, doncs un segment. No sé si sabeu que ara amb la nova versió de GeoGebra determinades vegades el GeoGebra interfereix o rep interferències amb els mòbils. Pots assegurar el mòbil? Sí. Me ho podries deixar? El deixo. Perquè segur que és el telèfon mòbil que no t'ha permès dibuixar. Ja veuràs que ara va ser que espera't, ara vas a dir dibuixes un segment o dibuixes dos punts el segment i després traces la mediatriu. Per traçar la mediatriu pots fer la seva fàcil aquesta o bé la instrucció aquí sota o bé fas la seva conferència com ho faràs. No, la instrucció segur que és el mòbil. És el mòbil. Igual que el Java no funciona, amb el telèfon mòbil a la butxaca tampoc funciona. Un segment. Clic. Clic. I ara... Mediatriu. No, ara sí. Perfecte. Moltes gràcies. Una altra cosa, us aviso, si no us funciona GeoGebra, mòbil a la cuina.